I ara sí, que ens acostem ja a la 1 de la tarda, és a la meitat de la setmana, dimecres, i això vol dir que està amb nosaltres el Cosme Garcia. Cosme, què tal? Bon dia. Hola, què tal, Ricard? Com anem? Benvingut de nou aquí a la ràdio. Una setmana més, ja ho sé que cada setmana ho dic, perquè cada setmana sembla que sigui notícia, però és que és així. Sí, però estic tan sol aquí a l'estudi. Bueno, això sí. Ja tinc unes ganes de portar gent. Bueno, l'entrevista Cosmopolita que la seguim fent a través de línia telefònica, però bueno, a veure si a poc això canvia. A qui hem de conèixer avui? Amb un polític jove. Amb un polític jove. Sí, que a més, bueno... Cada cop n'hi ha més de joves, afortunadament. Sí, ja era hora, no? Ja era hora, perquè a vegades semblava que tot això era per elefantes, no? Però ara no, va canviant les coses. Els elefantes se'n van al Senat. Aquest és un regidor jove, però que li han donat moltes competències, no? Ell porta joventut, ell porta tradicions, porta costums, festes populars, porta esports, bueno... només que hagi dit tot això ja s'ha de saber qui és, que a més deu estar molt preocupat per això, Ricard del Lleida, però bueno, d'això al final, això deixem al final. Ignasi Amor, benvingut i bon migdia. Molt bona tarda, molt bon migdia, què tal, com va tot, Cosme? Bé. Bueno, anem a conèixer-te una mica més de prop, aquesta entrevista fa temps que l'havien de fer, alguns deien, no tindràs de fer-li, com que no? Perdona. L'Ignasi Amor és una persona que té moltes competències i que la gent ha de conèixer, no? Perquè a vegades te coneixen pels diaris, te veuen a actes, però no saben qui ets. Per exemple, on vas néixer? Doncs aquí a la ciutat de Lleida, a l'Arnal de Vilanova. I els teus pares a què es dedicaven? Els pares, la meva mare sempre s'ha dedicat al sector de la immobiliària i el meu pare sempre al sector de la formació amb més vessant informàtic cap a les empreses. I tu de jove, de petit, eres un noi travieso? Entramaliat? Molt. O sigui, li he fet patir molt a ma mare i a la meva padrina. Això sempre. I què t'uneix a la partida de Butgènit? Doncs mira, hi vivim des de fa uns 15 anys, si no erro. La meva mare va trobar la casa en subhasta, en una de les subhastes que feien, i llavors vam anar cap allà perquè la meva mare sempre la seva il·lusió era haver viscut en una casa al mig de l'hort. I mira, vam anar cap allà i al principi va ser un ostres que marxem de... Clar, perquè me sembla que vam anar cap allà i que ja tenia 16 anys o així, no? Que és l'època aquella que pots sortir, que estàs per la ciutat, que comences a recórrer, i els fills era com, ostres, ara ens fas anar cap a l'hort, Vull dir, ostres, no, sisplau, que nosaltres ja ho tenim tot aquí al mig de Lleida. I ara sí que no canviem per res del món. Eres estudiós o no? Per segons quines assignatures sí, per segons quines no. Per exemple, de música i espectacles sí, però per exemple matemàtiques i geografia com anaves? En geografia anava molt bé, amb ciències socials també anava molt bé, amb tot l'altre una mica... Jo crec que tothom té etapes. Jo fins a tercer ESO era molt bon estudiant, vull dir, me'n sortia bastant, i llavors vaig tenir l'època aquella rebelde que té tothom, i jo potser la vaig tenir molt més que del jove sense causa ni res, i que ho lluites tot per tot sense cap, i llavors vaig baixar una mica d'estudi. I llavors ja em va venir l'època que va venir la crisi i vaig tenir que deixar d'estudiar i em vaig tenir que posar a treballar perquè si no arribàvem al final de mes. I què et fica en política? Jo conec amb un tal Jaume Gilabert que et coneix molt. Sí. Mira, primer de tot, el Jaume Gilabert, que és el que em va impulsar. La meva mare també sempre havia estat al partit polític, fent campanyes i donant un cop de mà. I la veritat que he viscut la política de prop a casa amb el meu padrí també. Vull dir, el meu padrí i el seu pare va estar tancat aquí a Gardeny. Vull dir, va ser impressionat perquè deien que tenia informació i tal, i va estar tancat, i el seu tiet va ser afusellat. Per tant, la política sempre l'hem tingut molt a prop a casa nostra. Si n'haguessis estat Esquerra Republicana, quin partit hagués fet patxoca d'estar-hi? Que ara no ens escolta ningú, va. Segurament hagués tirat també cap a la CUP, o Esquerra CUP. O sigui, mai a Vox ni al PP, no. No. Sempre anava amb els valors que m'han inculcat a casa, que són valors republicans i d'esquerra. I per cert, has tingut parella? Sí. Moltes o poques? Sí. No ho sé, això no ho conto ni tal, però bueno, com que sempre he estat fent moltes coses i venga i l'arbitratge i els caps de setmana i... Tot no pot ser, no? Tot no pot ser. Tot no pot ser. Costa molt comprendre tot això. Teatre o música?
més música. I això de pinxadiscos te se dona bé o fa millor el Fran Rivera? O el Kiko. El Kiko. El Paquirrit. No, mira, vaig estar-hi un show amb ell i la veritat que molt bona persona, res superlluny de lo que deien als mitjans d'ell, però sí, a mi doncs punxadiscos m'encanta i m'encantaria. Bueno, jo sé, per exemple, de gent de Lleida que ho fa molt bé, no? Però això vol dir que us portes a la festa amb això, no? Actuen a la Rebella de l'Escala Regionals o a la Pantoja? Bueno, depèn, vull dir, estem intentant contactar, no intentant, sinó que ho estem fent, perquè al final jo també soc artista de la ciutat i estaria ajudant els meus valors si a la festa major no portés talent local, no? Perquè sempre és allò de, ostres, i l'accessibilitat a l'escenari principal, Doncs vinga, fem-ho perquè es pot fer. I el talent local té que estar a l'escenari principal juntament amb els altres que venen d'altres ciutats i que puguin ensenyar el que sabem fer. Sí o sí. I si tinguessis que anar a un concert, millor una sarsuela o una òpera? Hòstia, doncs aquí m'ho posa molt difícil, això. Bueno, és que s'ha de fer de tot, s'ha de fer de tot, Te diria que segurament a una òpera. Bueno, i jo sé que t'agrada molt la cuina, però cuines bé, Sí, i tant, hòstia, tinc el llibre de recepta de la meva padrina, vull dir, allà hi ha totes les receptes tradicionals i allà és la bona cuina, per tant, això sí. I a part també com a relaxant, vull dir, que desconnectes, estàs allà cuinant, estàs tu... Jo te reto quan vulguis. Ja, ho sé, no, sí, vull dir que tu també penses moltes coses també a les xarxes socials sobre cuina, i per tant, ostres, vull dir, això que és bo. Vinga, que ara te comprometré. Sé que t'agraden molt els gegants. M'agraden potser més a mi perquè som més gran que tu. Però jo vull ara comprometre. Dels 12 gegants que hi ha, dos han desaparegut, estan amagats, no sabem, Quijote i Dulcinea, a veure si apareixen. Però com es diu la reina mora? Aquí m'has pillat, Cosme. Amigo, això s'ha de saber, Jo pensava que em preguntaries quan ja havia a la... És que això li pregunto a tothom. El 12. Ve que escoltes les entrevistes, però no. Jo sé d'algú que te dirà a les orelles, Sí, el Pau el primer. El Pau per arribar a la festes em dirà, tio, però tal. I algú que li agraden els gegants i que és el president de l'entitat. Te sona Doña Zobeida? Zobeida, vamos. No. No, pues mira, aquesta, així es diu. Si tinguessis que ballar a un ball, què faries millor, jotes, sevillanes o muñeires? Jo crec que sevillanes. I t'apuntem ja o no? Home, més que res perquè amb alguna fèria d'abril hi he estat i aquella frase que quan t'ensenyen, no, les primeres sevillanes, coge la manzana, te comes la manzana y tiras la... Y punta tacón. Y tiras la manzana, ¿no? Y punta tacón, Exacte. I punta tacón. I saps ballar sardanes? Sí, un pelet sí. Vull dir, l'ensenyança de la meva mare i, ostres, allà al poble. Però poquet, molt poc. Què és el millor de Lleida? No em diguis la seu vella, que per nosaltres, per tots, és el millor. Què és el millor de Lleida? Jo dic la festa major de la ciutat. Molt bé. I ens ho hem de començar a creure. I, bueno, t'hauria de preguntar moltes coses si ets soci de moltes entitats de la ciutat, d'aquells de pagament. Sí, soc d'alguns clubs esportius sí que ho soc, des de fa anys, doncs que en soc soci, i d'algunes entitats també de cultura popular, doncs també aquest any m'he donat alta amb dues entitats. Vale, però del futbol no en parlaré, això li deixo al Ricard i als nostres companys que ja fan la crònica. Però t'agrada més el futbol o el bàsquet? Ostres, és diferent, perquè jo també tinc els meus dilemes. Ara mateix jo soc futbolero de tota la vida, com a jugador i com a àrbitre de futbol, i ara me poso a la vessant de l'espectador. Vull dir, el futbol és molt bonic, amb una categoria molt vistós, no? O molt això, amb una categoria molt alta. Tot i que m'agrada més el futbol dels crios, per exemple. Els de 10 o 11 anys que juguen increïble. Però el bàsquet, per exemple, és molt dinàmic. I per l'espectador, si comparem amb futbol professional o amb l'esport professional, el bàsquet és molt més ràpid i és molt més dinàmic i t'ho passes molt bé. Ja que estàs a l'esport, a veure si fas docència. Això que has dit de nens de 12 i 13 anys, els nens molt bé, però els pares, tiets i oncles molt malament, molt mal educats alguns.
poca docència fan els seus nens, aquells que criden i es cridassen, i que això no és formació. Jo penso que algun dia podries fer alguna xerrada d'aquestes. Bueno, aquí a Lleida hi ha molta gent que fa moltes xerrades. Un d'ells és el Xavi Estrada, doncs, per exemple, que ara que ha deixat doncs, la primera divisió fa moltes xerrades, però sí, i sobretot el futbol, que al futbol és on hi ha menys educació envers cap al rival i cap als habitatges, i també, vull dir, que ho he viscut jo, vull dir, pares insultant els seus propis fills, i això no es pot permetre, vull dir que al final s'ha d'anar a donar anys i ja està. Darrera pregunta, vinga, que aquesta te la ficaré molt fàcil. De tot el que has tingut, de tot el que has viscut amb el món de regidor, has tingut problemes, has tingut de marxar del pis, has tingut de fer de tot, has pinxat discos, has voltat per tota Espanya, però de tot el que t'has trobat, a tothom que has pogut saludar, què és el que et quedes des d'aquest regidor? Amb la bona voluntat del sector festiu i cultural d'encara fer més coses, de col·laborar més i de que Lleida sigui ciutat exemple arreu de Catalunya. No és fàcil de dir-ho i tampoc no és fàcil de fer-ho, però jo crec que a poc ho estem fent, perquè ja sabeu, no? La festa major al final ha tingut moltíssima competència durant molts anys. Vull dir, hi ha una altra festa molt important a la ciutat de Lleida, que és la Festa dels Carols, hi ha una altra festa que és molt important als morts i cristians, però a la festa major li hem de donar un impuls, i aquí estem treballant amb totes les entitats i amb tothom perquè sigui, per mi ho és i ho ha de ser, és l'esdeveniment més important de la ciutat en tot l'any. Acabem. Ara farem a l'inrevés, que com ja te coneixes les entrevistes i sé que les escoltes, vinga, ara em pots fer una pregunta, ara sí que me pots comprometre, vinga. És el teu moment de comprometre'm. A veure, què puc preguntar jo al senyor Cosme, que no conegui de la ciutat de Lleida? No, això no. Però res, a mi Cosme m'agradaria que ara que ja vindrà el temps de Nadal, o que parlessis una miqueta també, perquè l'altre dia també vam tenir reunió amb el cicle nadalenc que es farà, i quants pessebres hi haurà de nous a la ciutat de Lleida. Bueno, jo penso que molts. Primer, t'he de dir que aquest any tornaré a fer d'alcalde, que ho sàpigues, que el que més mano el dia 29 de desembre, ja t'anticipo que mano més jo que el senyor Miquel Puello, que ho sàpigues. Encara que sigui d'alcalde Borrego, però bueno, prepara't que hi ha alguna cantarella per tu. A veure, pessebres n'hi haurà més que mai, tot i que la pandèmia va ser una molt bona escola, no? Com la gent va tindre que estar tancada a casa, va començar a fer coses i ara la gent s'ha acostumat. I jo penso que aquest any anirà molt bé i el cicle de Nadal serà molt maco. Ja podem anticipar que tindrem un gran pregoner del Nadal, que a més la gent se l'estime molt, i bueno, jo penso que sí, que n'hi haurà molts, no? Espero anar a visitar el de casa teva. Oh, i tant. Que sé que t'agraden, aquest cicle t'agrada molt. Sí. Això i els fanalets t'agraden molt, ja ho sé. I més, mira, la setmana passada, fa 2 setmanes vaig estar a Roma i li vaig comprar una figureta a un dels meus tècnics, allà a una botiga que està al costat del Vaticà, una figureta del pessebre que tocava una gaita. O sigui que. Bueno, pues ja ho sabem. Podrem fer això i veuràs el de Playmobil, que és el que t'encanta. Jo sé que t'agrada. El pessebre de Playmobil t'encanta. Que amb el Ricard diu, tu ho saps tot abans que li fas la pregunta. Home, malament iria que no et conegués. Bueno, pues t'emplaço. Moltíssimes gràcies. T'emplaço al mes de maig a la Rebella de les Cases Regionals a menjar pulpito, sardinitas i tot això. Llavors que, irònicament, estàs invitado. Molt bé. Gràcies. Bon dia. Gràcies. Adéu. Escolta, i a mi em convides o no? Per suposa, sempre heu estat convidats. No, la veritat és que... El parc gastronòmic és tremend. No, la veritat és que jo estic totalment d'acord que Lleida sempre ha tingut una gran festa amb això i s'ha de recuperar com sigui, no? Han de tenir més esdeveniments. Bueno, la pandèmia i tot plegat també ajudarà. No, és el que he dit dels pessebres, és veritat, la gent té moltes ganes de festa, no? I llavors se li ha de facilitar. I sobretot, això sí que li compro, els grups de Lleida, no? L'Ander Rodríguez, ara segur que igual en vez de dir el nom que li diu, li canvia de nom. Vinga, Cosme, cuida't força. Que vagi molt bé, salut i llarga vida. Adéu-siau.